Aquests dies, els andalusos al territori han viscut un dels moments més especials després de la Setmana Santa. Es tracta de la Cruz de Mayo. El Centre Cultural Andalús de Mollet ha organitzat tot un seguit d'activitats on no ha faltat el ball i la missa rociera. En el calendari andalús, el 3 de maig és marcat pel descobriment de la Creu de Crist per part de Santa Helena. Aquest es tracta d'un dels esdeveniments més importants per a Andalusia, amb la veneració de la Cruz de Mayo. És per aquest motiu que el Centre Andalús de Mollet ha organitzat 3 dies plens d'activitats al Mercat Vell. Andaluces que estamos en Mollet y que afortunadamente podemos hacerlo, pues es todo un orgullo poder además hacer partícipe a toda la ciudadanía, porque como habéis visto, este Mercat Vell está abierto para todo el mundo, así que hacemos partícipe a todo el mundo que venga a conocernos, que sepa de nuestra cultura, de nuestras raíces y compartirlo con todo aquel que quiera. Les festes de la Cruz de Mayo són un moment de retrobament entre les diferents entitats andaluses. És per això que durant tot el cap de setmana, diverses quadres de ball d'altres municipis, com Santa Perpètua i Montornès, han estat convidades a Mollet per celebrar la tradició. Els protagonistes, però, han estat els de l'Associació Molletana, la Semilla Flamenca, Triana i Arte i Compàs. Nuestros cuadros son todos de aquí, o sea, que son molletanos y molletanas, y todas nuestras niñas. Aparte, ayer tuvimos todas nuestras clases de baile, donde están 150 personas bailando, y ayer tuvimos la oportunidad de ver todos esos grupos que están aprendiendo a bailar sevillanas. La jornada ha acabat amb una olla de germanor i la missa rociera a càrrec del cor Amics del Rocío.